El diumenge de Rams i el pregó celebrat ahir dissabte han donat començament a les propostes que tindran lloc esta Setmana Santa a Cullera. La benedició de les palmes és un dels actes més populars i vistosos i d'una simbologia important en el cristianisme, ja que recorda l'entrada de Jesucrist a la ciutat de Jerusalem amb els seus deixebles. La tradició és una tradició molt antiga, no? Ja com han llegit en l'Evangeli, en la celebració que han tingut, doncs, quan Jesús va entrar en Jerusalem, doncs, va ser rebut pel poble. Entonces, nosaltres fem este acte de la benedicció de Rams perquè la gent, doncs, el va acompanyar i el va rebre, doncs, precisament en Rams, no? És un poquet com una porta a la Setmana Santa. Tot el que significa la Setmana Santa és com l'inici, l'arranc. És un poquet el que dona arranc a tota la Setmana Santa. Tota la Setmana Santa és un temps per a reflexionar, no? Per a veure, pues, el testimoni que ens ha donat Déu, no? De com ha actuat, no? Com s'ha entregat per nosaltres. La palma, anem a veure. El significat de la palma és un poquet a tots els màrtirs. En l'Església se representa en la palma. És la victòria, no? És la victòria de Jesucrist en nosaltres, en cada un de nosaltres, en la nostra vida. I tots els màrtirs, sempre que se representen tant en quadros com en imatges, sempre estan representats en una màrtir, en una palma. És la palma de la victòria. Era un poquet, en aquella època, en l'època de Jesús, era un poquet pues l'instrument que s'utilitzava, no, per aclamar algú. A primera hora del matí, les confraries, oració de Jesús en l'hort, Ecce Homo, Jesús Nazaré, Santíssim Crist de la Bona Mort, Sant Sepulcre i Pietat i Verge dels Dolors, en les seues distintes parròquies han beneït les palmes, branques d'olivera i de llorer, que s'han repartit entre tots els cofrades i el públic present, que també ha volgut participar i acompanyar l'estandard pels carrers del poble. El que passa és que avui venen totes les cofradies que perteneixem a la parròquia dels Sants Joans, que és la cofradia de Jesús el Nazaré i del Sant Sepulcre, nosaltres, i venim ací a l'ermita de Santa Anna, i fem una processó que és com l'entrada de Jesús en Jerusalem i en la bendició de palmes, i anem tots junts fins a l'església de Sants Joans, on es fa ja la missa. Es fa la passió del nostre Senyor. Ahir es va fer el pregó de la Setmana Santa i entonces ja inicia avui el diumenge de Rams. Demà fer el trasllat de l'estandard al Col·legi de la Milagrosa, que és una tradició que tenim molts anys. Després el dimecres fem uns encontres de dolor en Jesús el Nazaré i n'hi ha diversos, o sigui, fem tres encontres de dolor, també és molt bonic. I després ja el dijous fem el Via Crucis des de la parròquia i després fem una processó del silenci, que és molt solemne, només toca un tambor. I el divendres sant fem una visita de monuments a cada una de les parròquies, cada un està present ahir, el pa i el vi. I després ja per la vespre, fem la vespre de nit, fem la processó del Sant Soterrament, on participen totes les confraries de Cullera. I per últim, el diumenge sant fem el diumenge de Resurrecció, on s'encontra la Mare de Déu en Jesús ressuscitat en la plaça d'Espanya, en l'Ajuntament. Em la viu molt intensa i en uns sentiments molt forts, però s'intenta viure i passar-la prou bé. No com en unes falles, però passar-la bé. Després de la benedicció ha tingut lloc la tradicional missa. En la parròquia de Sant Antoni la celebració cantada pel cor ha estat seguida pels membres de la confraria que en acabar han fet el trasllat de l'estandard pels carrers del barri. Pues mira, ara trasladar l'estandard a casa a la confraria d'honor, allà a la vila, en el carrer Ateneu Musical. Molt bé. Aquest acte és un dels actes que més agrada als cofrades, l'acte de la benedicció de les palmes. Pues sí, perquè comencem la Setmana Santa, que es la Semana Gran, y sí. ¿Qué les parece la Semana Santa? ¿Qué les parece Cullera? ¿Habéis venido a disfrutar de la Semana Santa en Cullera? Pues todos nos hemos venido a San José, entonces hemos dicho, mira, valen para todo, para San José, para falleros, para falleras, para cofradías, vamos, estamos bien, encantados. Estáis hoy aquí en la ermita de Santa Ana y se ha celebrado la benedicción de las palmas. ¿Qué les parece este acto y cómo lo han vivido? Bueno, no es la primera vez que lo vemos. Aquí sí es la primera vez, pero nosotros en Valladolid y en otros sitios sí lo vemos continuamente, todos los años. Bien. Molts turistes i visitants han aprofitat la seva estada a Cullera per participar en la benedicció. Els confrares, a partir de demà dilluns, començaran a viure la Setmana Santa amb major intensitat.